Comencem el repàs a l'agenda amb una proposta exòtica que arriba d'Àsia. Montblanc veurà en directe les danses patrimonials de l'Índia amb 5.000 anys d'antiguitat de la mà del grup folclòric Spandan Sanskritic Trust. És un espectacle programat a la Vila Ducal en el marc de les Jornades Internacionals Folclòriques de Catalunya que impulsa Adifolk. Una altra manera de veure la dansa la trobarem a Valls. La coreògrafa i directora Sílvia Batet hi presenta Oblivion, una proposta de dansa premiada per l'Institut del Teatre l'any 2020. Oblivion recorre els conceptes del més enllà des d'una perspectiva surrealista i onírica. És l'espectacle que estrena la temporada de tardor-hivern als teatres de Valls, amb la particularitat que la directora també oferirà un taller paral·lel a l'obra. Més dansa, en aquest cas a Tarragona, en el marc de la celebració de la Nit del Patrimoni. Les mallorquines Maya Triay i Mariona Jaume són ballarines i creadores internacionals i Laia Malo és poeta i compositora del grup mallorquí d'electrònic, Ashansky. Juntes presenten Salbufera, un espectacle de dansa contemporània. Els cossos de les intèrprets ens traslladaran a un nou paisatge amb la seva coreografia. Seran ocell, fang, peu que trepitja, ulls, insectes i fulles. Viuran, conviuran i ballaran dins d'aquesta albufera que ens uneix. Tarragona també està immersa en la festa de Santa Tecla. La música hi té protagonisme a diferents racons. És el cas, per exemple, de la Terrasseta, en diferents concerts. Entre ells, per exemple, la Luc Big Bang, el grup de l'Empordà, està revolucionant el panorama català gràcies a les seves lletres agudes i al seu esperit satíric. Després de 4 discos en tan sols 4 anys, venen a presentar l'últim que han publicat. El plató musical d'aquest primer cap de setmana de festes arriba, però, de Cornellà. Els germans Muñoz, coneguts mundialment com a Estopa, celebren el seu 25è aniversari. Des que van debutar el 1999, porten més de 5 milions de còpies venudes arreu del món i discos supervendes com Destrangis o La Calle es Tuya. El 2024 celebren aquest aniversari amb la publicació del nou àlbum, Estopia.